Felicitar el Nadal sempre és un goig, i fer-ho adreçant-me a tots els ciutadans i ciutadanes de les nostres comarques, del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, és una fantàstica oportunitat que em dona la meva responsabilitat a la Diputació. I ho remarco, és un goig poder-ho fer, perquè vivim en un espai del nostre país extraordinari, del que ens n'hem de sentir orgullosos, pel que fem, pel com ho fem i pel que som, i per on hem arribat, i per on estem fixant els nostres objectius de futur. I veure des de la Diputació contribuir-hi al costat dels ajuntaments, al costat dels alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores en temps de dificultats que estem començant a superar, és el goig de veure que la força compartida ens porta a un destí que hem triat. I això és el que em fa pensar que el Nadal d'enguany és un Nadal especial, per felicitar aquest esforç, per l'optimisme i l'il·lusió de tanta gent en superar el temps de dificultats i assolir un temps d'esperança, i naturalment per posar-me també a la disposició de seguir fent aquest camí, junts, tant com calgui, fins a aconseguir que l'esperança, l'optimisme, les oportunitats i les realitats siguin una constant a la nostra vida. En el conjunt de l'Ebre, en el conjunt del Camp de Tarragona, visquem a l'interior, visquem a la costa. Un bon Nadal a tothom d'aquest territori, un bon Nadal a cada un dels nostres pobles, viles i ciutats, un bon Nadal, un bon cap d'any i, naturalment, un any nou ple d'il·lusió i ple d'esperança i ple de salut. Molt bones festes a tots i a totes.